una mica, pues, voldria que ara ell ens parlés de la seva experiència, de lo que és per ell el camí, de lo que li ha significat a la pintura. I bueno, parla, parla. Gràcies. Bona tarda a tothom, a tots i a totes. El Rafa m'ha salvat de l'hora d'això. Bueno, repeteixo, moltes gràcies a tots i a totes per dedicar part del vostre temps a estar aquí amb aquesta exposició. En aquesta ocasió és la meitat de la sala, que també dona realce i contribuir, pues, al manteniment i a la difusió d'aquesta sala, que crec que és l'única sala que ens queda als artistes, als pintors de Lleida. I després també hi havia muntat l'exposició d'una manera, que com hi ha assessors i... Hi ha comissaris. La Montse, pues, va veure que faltava alguna coseta i llavors, pues, me va rectificar i me va canviar alguns quadros i això. I també, pues, també aprofito per donar les gràcies i també per donar per felicitada per la poesia de l'Arbre Pàtria, publicada a la revista Ple, pues, també felicitada aquí davant de vosaltres. I bueno, pues, aquesta exposició, pues, quasi, no sé el que tenia pensat, i a la Marga s'ha dit certes coses, i llavors, pues, una cosa així greu. Pues, com veieu, pues, és moltes obres de Lleida, algunes són de concursos de pintura ràpida, i després, pues, també hi ha algunes del camí de Sant Jaume, que coses d'això sempre t'emportes alguna sorpresa. Aquí, Paco, te dic així, a Natura, pues, representa que sap més de la Pia Almoina que jo. Sí, no? I ara, pues, també m'he enterat, pues, que l'associació de la Pia Almoina està existent, o sigui, i és del segle XI. Em sembla que era el 1154, quan va començar aquí Lleida, que era la fundació. No? I ara m'ha dit, pues, que encara està en auge. Està a punt de desaparèixer, però bueno, sempre quedarà aquest quadre. Bueno, és un poc d'una bala. Saps, el camí t'ensenya. Jo faig el camí, una de les coses, per aprendre. Sempre aprens coses, sempre hi ha alguna cosa nova i t'entens de coses, i és una forma de viatjar amb persones que com si fos la televisió, perquè camines amb peregrins de Corea, de Japó, d'Austràlia, d'Argentina, i comuniques i reps informació de tots aquests països de primera mà. I el bonic és això, que amb gent que no ho coneixes d'unes hores, i després és com si estiguessis vivint amb ell, i ho coneixessis de molt temps enrere. Per què? Perquè anem tots caminant, no? Llavors, pues, hi ha un contacte, hi ha una comunicació, i el bonic és això. I aquí, pues, també hi ha alguns quadres de Port de Muntanya, com he dit abans, de focus de pintura ràpida, dels castellers, les catedrals del Salvador, del camí del Salvador, de León, i després també el que repeteixo de la Pia Almoina, que a vegades busquem el camí de Sant Jaume fora de Lleida, el camí de Francesc del Nord, i representa que a Lleida és més camí de Sant Jaume que molts altres llocs, perquè la catedral de Lleida sabeu que té quatre capitells que fa referència a la condena d'Os, el trasllat en barca i l'enterrament de Sant Jaume. N'hi ha cap catedral que ho tingui, només hi ha Tudela que té un capitell. I després és molt coneguda la història de Sant Domingo a la Calzada, d'uns peregrins alemans, que una posadera se va enamorar amb ell i va ficar unes copes, els condenaven els que feien robo i com se va salvar. Aquesta història és molt coneguda, però no fa referència a Sant Jaume. I a més, la mateixa història és que el camí portuguès de Barcelos. I aquí tenim la història del fanalet de Sant Jaume, que va passar per Lleida. O sigui, fa referència a Sant Jaume. No hi ha cap història en un altre lloc. Que Lleida representa que està inclosa el camí de Sant Jaume. I després també el primer peregrí que important que està consensuat a Santiago és Montescalco de Puy en Valer, al 900. I després ja, no, al 954, quatre anys després, hi ha Cesario, que era l'abat de Santa Cecília de Montserrat, que segurament que va passar per aquí, per Lleida. O sigui que tenim molta història aquí de Sant Jaume. I a mi m'agradaria, pues, que es pogués realçar una miqueta a la nostra ciutat.
una de les coses que m'agradaria que tinguéssim un albergue, que no costa gaire, i és una cosa que els peregrins agraïm. Caminem sols, però després ens agrada trobar amb uns i els altres. I això és una de les coses que m'agradaria pues, poder aconseguir aquí d'ella. I després caminar per tots. Després també tinc un altre quadre, que és dels Vilars, que tinc aquí una cosa molt important, que no és molt coneguda per tots, sí. I només m'agradaria que a base d'aquesta exposició d'aquest quadre, a un de vosaltres pues, visiteu els Vilars i que fes una visita guiada i us dic que us agradarà molt i és una cosa molt satisfactòria i molt important que li diré això. No m'allargo més, perquè ja s'ho van... Jo tinc una pregunta per fer. Ah, la pregunta. Jo te la faig de part d'una altra persona. L'altre dia m'estan mirant el quadre d'aquí fora, preguntàvem per què poses lletres. Bueno, les lletres poden dir moltes coses. Per això volem saber què diuen. Lletres que comencen per P, hi ha moltes. Pot ser un temple, pot ser temps, o pot ser els templers, que són els que protegien el camí de Sant Jaume. Si les poses per això. Pot ser. O la P, també pot ser Pedro, Pablo, Padre, Papa, Misteri. Poesia, no? També peregrina, no? O puente. Sabeu que pontífice, el nom de pontífice ve és hacedor de puentes. O sigui, els pontífices que eren que antiguament eren els que feien els ponts. Antes, per passar d'un lloc a un altre no era molt difícil. Els rius baixaven més d'això, sol tenien pues, Saragossa, Puente de la Reina, això. Eren hacedores de puentes. Molt bé. Bueno, moltes gràcies a tots. Bueno, no sé si el Paco se la vol dir alguna cosa. Jo? Sí, deixeu-me agrair al Rafa, que em va avisar amb 12 hores d'antelació. Encantat. Una altra cosa que jo voldria destacar, Josep Maria, és veritat, el del Pira el Moina m'ha fet molta il·lusió. I més a mi, eh? Quan... Els actes que feia temps que no fèiem, jo crec que són molt importants que continuem fent. Hem tingut molts... Això és una família i sense vosaltres no existiria l'art en aquesta ciutat. Espero, Magda, que la ciutat torni a ser important a partir del mandat que ve. Almenys intentarem treballar perquè això sigui així, no? I per una altra banda, jo deixo acabar amb una frase que sempre fica ell, no? Sempre que signa un quadre que el dedica a algú, fica bon camí, i això ho sabeu tots, que quasi tots teniu. I això diu la seva vinculació al camí de Sant Jaume. Així que enhorabona. Continua fent això, avisant una mica abans. Abans també ho dic. Ja ho sé, ja ho sé. Bueno, doncs moltes gràcies a tots. I encara que així no m'agrada a la Marta i al Paco, vull dir que us estimo a tots. El remordiment de... Avui no dormirà. No sortiràs d'aquí, eh? Me borraran. Bueno, doncs molt content que ens doneu suport, que vingueu a la galeria a gaudir dels obres de la gent que és d'aquí i ara felicitar el Jaume per aquí. Ai, el Batlle. Tampoc el Sant Jaume. Sant Jaume. I si voleu visitar les obres, anar entrant per dir perquè val la pena. Treu la taula i que no s'ha de les obres.